La següent pregunta la formula el grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, l'il·lustre senyor Pere Aragonès. Honorable conseller, fa uns dies ens arribava la notícia de que Palafolls, al Maresme, 20 pisos de 34 que constituïen una promoció d'habitatge protegit quedaven vacants. I quedaven vacants perquè els seus adjudicataris no havien aconseguit la concessió d'una hipoteca per fer front al seu pagament. Aquesta notícia, malauradament, no és una excepció i en les últimes setmanes hem anat veient com la restricció global del crèdit, fruit de l'actual crisi financera, s'està traslladant també al finançament de l'habitatge protegit i com creixen les dificultats per la gent que té la sort de ser adjudicatari d'un d'aquests habitatges per accedir a una hipoteca. En els darrers anys, les administracions de Catalunya, començant per la Generalitat, estan fent un esforç important tant en termes pressupostaris com en termes d'ordenació i gestió urbanística per augmentar el nombre d'habitatges protegits. Aquest esforç, però, es pot veure truncat per la situació financera que impedeix doncs, que persones que són adjudicatàries d'habitatge puguin accedir amb tota la facilitat que hi havia abans a una hipoteca per fer-hi front. Si a més hi afegim les dificultats del sector constructor d'habitatge protegit per poder també accedir a finançament, ens trobem amb un nou repte. Si fa un any el repte era obtenir sòl, avui el repte és facilitar l'accés al crèdit per donar sortida en aquesta demanda d'habitatge assequible i de qualitat. En uns moments de crisi financera que comença a convertir-se també en crisi del sistema productiu, calen unes polítiques ambicioses per evitar que la crisi la paguin els de sempre. L'esforç pressupostari de la Generalitat per al proper exercici, que manté les previsions del pacte de l'habitatge, malgrat la davallada d'ingressos i la continuació de l'espoli fiscal, és un compromís del govern de la Generalitat amb els que han estat privats durant molt de temps de l'accés a l'habitatge. Però també cal que bancs i caixes, després d'anys de sucosos beneficis fruit d'un cicle expansiu de l'economia en general i del mercat immobiliari en particular, compleixin amb la seva responsabilitat social i no restringeixin el crèdit a les persones adjudicatàries d'habitatge protegit, que a més s'ha demostrat que tenen un alt grau de solvència. El passat mes de juliol vostè es reunia amb bancs i caixes i anunciaven un conveni per poder facilitar l'accés al finançament. Precisament per això, perquè la crisi no la paguin els de sempre, ens agradaria conèixer les mesures concretes que està impulsant el govern i que impulsarà per facilitar l'accés al crèdit hipotecari per als adjudicataris d'habitatge protegit. Gràcies.